Hi, my name is Cardona, and this is my Loopstation Wildcard for the second round of the GBB 2023 World League. Let's go! M'he cansat d'esperar que arribi la pluja, de voler tot el que un dia havia somiat. M'he cansat d'aquest camí gatant amb crema, d'esperar que un dia sigui tot real. Però no podia obrir les ales, però com podia viure així? Ja no tinc por de mirar enrere, ara sóc jo qui pot volar, volar. Ara sóc jo qui pot volar.